Miguelet, aparta't del mig. Joder. Torno a començar. Preparats? Llestos? Ja! Ojo! Vinga, vinga, vinga. Freneu, freneu! Una d'aixòs cadascú. Anem començant a la boca. Aquí. Vinga, va, tot. Va, que vols cap tot a la boca, que cap a mi? Va, collons, Miquel, hòstia! Si en sobra li donarem una. Li direm que ho faci amb menys d'un minut. Què és això també? Va, Mateu, que la marca tu no t'has tomat. Estan fent la prova. Pollo con Miguel. Ana, que no te pollo con Miguel. Venga, muchonets. Hòstia, tio! Cocodrilo. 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 Una prova molt divertida. Perdona, nunca le mai no m'ha ajudat. Pensant, mañana es fa més greu. Ara no queda más. Basta, boca. Menos parlant de mitjà. Va, que Mateu ja acabat. Obri la boca. Però alguna molleta pot quedar, no? Bon xocolata. Que jo quasi no va bé. Vaig a la llengua. En què estàs, Uno, va! Uno, va! Vale. Vale? I va, no, va! Estan fent la prova i ara s'estan menjant Va, mònol. fan! Que vingués aquí, Vale! Vinga, va! Foto aquí, que no toca! Aneu frenant! Primero, va! 1, 2, avall! 1 a dalt! Dreta! Esquerra! Va, dreta! Com aquí? Claveu allí! Una botella d'aigua cada un. L'home, que I dins, no fora. Papa, han tocat? Sí que hem tocat, sí. Acá estás grabando. Hombre. Es un lugar privilegiado, ¿eh? Ok. Hasta que no estés autor no podemos arrancar, ¿eh? Ok. Vinga, va, sprint, per la dreta! Per la dreta! Va! Per l'esquerra! Freneu! Dreta aquí, que toca allí! Hem de tocar! Estos pulmons! Bufa aquí! Va, collons, que vosaltres no fumeu! Ja, va. Adeu! Va, Àlex, va! Ara invento, que ja no m'agafo. Vinga. Mateu, Aparta! Si no, no... Va, Ivan! que més apretant, més apretant. Fot-li! Collons! Va, Ivan! Va, Ivan! Collons, que pareix que... Va! Fot-li fort! Va, que no passa res. Tranquils! Més no apretant, Ivan. Que això no peta, tio. Ja vols passi com els remeros, tio! 4 minuts! Va, fot-li més! Si no s'ha trucat! Un més! Va, Va!